preus per terra i nombre de viticultores en descens. Aquest és el panorama en què es troba el sector del vi i el raïm, segons ha denunciat Unió de Pagesos en una roda de premsa a Vilafranca del Penedès. El sindicat agrari ha constatat una caiguda en el nombre de pagesos que es dediquen al raïm. A més, ha assegurat que a l'actual campanya els preus mantindran la tendència a la baixa de les anteriors i no es cobrirà ni tan sols el 60% del cost del raïm. Bàsicament s'està parlant que es repeteixen els preus molt baixos o gaire ruïnosos d'aquestes darreres campanyes i, en tot cas, si hi ha algun moviment és a la baixa encara. Els preus han estat el principal motiu de discussió entre sindicats de pagesos, viticultors i empreses productores a la taula de blancs que s'ha celebrat aquest dimecres i que ha acabat sense acord. Per això, els pagesos han reclamat mesures que ajudin a millorar la situació. Hi ha d'haver contractes entre comprador i venedor amb un termini el més llarg possible, on les dues parts es posin d'acord en quin preu. Aquesta setmana ha començat la verema, la denominació d'origen Penedès, amb la varietat del Chardonnay. Els viticultors esperen que la producció augmenti respecte a la temporada passada, tot i que les darreres pluges han afectat el raïm, especialment el de la varietat Macabeu.